avui és un plaer parlar de la Festa Major de Taradell, que com ens comentava ara mateix la regidora, que tot seguit la presentarem, serà llarga, però molt intensa i molt divertida. Berta Camproví, felicitats per el nou càrrec de regidora a l'Ajuntament de Vic. Gràcies, bon dia. Molt bon dia, benvinguda. Volem parlar de la Festa Major. Començar amb el repte de tenir una Festa Major per endavant? No deu ser fàcil, quan un assumeix una regidoria. La veritat és que quan vam arribar ja estava una mica programada, perquè aquestes coses s'han de fer amb temps, però hem intentat posar el nostre granet de sorra i intentar que surti el millor possible. Clar que sí. És molt bonic veure sàlvia fresca, no? Gent molt jove, al capdavant d'una regidoria com la de festes. Això vol dir que hi haurà una mica per tots els públics, no? Suposo. Exacte. Com sempre, però hem intentat promocionar que hi hagi per tots els públics, infantil, juvenil, adults i per la gent més gran. Si no m'equivoco, la Festa Major sol començar entre els dies 16, 17... Sí. Depenent de com es cau la setmana, no? Aquest any comença amb el 17, que és molt el divendres. Bé. I què tindrem aquell dia? Aquest dia tenim la inauguració de l'exposició dels artistes locals. Que no falti. Que no falti, que és el primer acte oficial de la Festa Major. Molt bé. És una exposició en la que diferents entitats o persones a títol individual que són creadors de peces d'art o que fan labors molt espectaculars, les mostren, no? A tot el poble. I llavors és una manera també d'homenatjar-los i de veure quines són les seves obres. I a més que hi pugui anar tothom i llavors hi ha un vermut. I així es fa com de més Festa Major. Oh, i tant. Si hi ha vermut a més, llavors segur que s'hi apunta tothom. Això serà el dia 17, és un divendres, sí. I a partir d'aquí, escolta, la podrem anar visitant aquesta exposició, però tenim moltes coses més a fer. Tenim molta feina per fer. Què tenim? Què tenim després? Després, ja ve dissabte? Sí, el dissabte i el diumenge tenim l'obra de teatre de Gòtic Teatre, que cada any ens presenta una obra diferent, que aquest any es diu Un senyor damunt d'un ruc. I el dissabte i el diumenge es fa amb horaris diferents perquè així fomentem que hi pugui anar tothom amb diferents horaris. És una manera de promoure el teatre local que d'altra banda sempre és molt esperat perquè les companyies del municipi són les que més il·lusió fa de veure, no? Exacte, i que tot l'any s'ho preparen i llavors hi va moltíssima gent a veure quina és l'obra de cada any. Doncs recordem, durant dos dies podrem veure aquest senyor a dalt d'un ruc, si ho dic bé, de Gòtic Teatre. Segur que riurem molt o que ens ho passarem com a mínim molt, molt bé, oi que sí? Segur que sí. Segur que sí. Quines propostes més tenim? Doncs mira, el diumenge també tenim la caminada de Festa Major, que es fa al matí, i és per tots els públics, i l'organitza el Centre Excursionista de Taradell, com cada any, i és per fomentar també l'esport en família i per començar bé la Festa Major. I on van a caminar, se sap o...? Doncs mira, la ruta comença a la plaça de les Eres i a partir d'aquí fan una ruta. Fan una ruta assequible a tothom, exacte, que hi pot participar tothom. Públics. Molt bé, molt bé. Jo recordo, fa molts anys que també hi havia una caminada nocturna, no sé si encara es fa o no, però aquestes caminades agraden molt al poble. Exacte, i que l'esport en família sempre està bé i trobar-se amb les colles i... Això serà el diumenge dia 18. El diumenge dia 18. Molt bé. I aquell dia tenim alguna cosa més? Tenim l'obra de... L'obra de teatre. I les sardanes vermut, amb la Copla Genicenca. Ah, oh, molt que bé. Que també ens agraden molt. Moltíssim. Molt a Can Cost... no, perdó, a Can Cost i Font no. Deu ser a la es Font Gran. Es fa a la Font Gran, sí. Sí, perquè tradicionalment s'havia fet sempre a la Font Gran. És un acte que agrada moltíssim, es repeteix cada any, eh? Perquè les sardanes durant tot l'any, de fet, es van fent sardanes vermut i els sardanistes sempre estan són fidels a qualsevol ocasió. A les cites. Sí, molt sí. Bé, i a part els jardins de la Font Gran aquesta època de l'any a l'estiu es presten molt perquè està fresquet, eh? I és una manera de sortir una mica del centre del poble i anar a un I lloc també així. De fer-la servir a la Font Gran, que és un parc molt bonic i que a vegades ens n'oblidem que el tenim. I on podem anar a visitar aquell superarbre, no? Exacte. Centenari, ara era centenari i ja fa uns anys, ara ja deu ser... Sí. Què sap, quants anys porta? Sí, sí, exacte. Molt bé, doncs ens apuntem, dia 18, sardanes vermut. Molt bé. I llavors comencem la setmana. El dilluns tenim festa, podem descansar per posar-nos-hi a punt el dimarts dia 20, que tenim el torneig de tenis taula al matí, que és per infantil, és fins als 14 anys, i llavors a la tarda tenim per tothom, per tots els públics. Que ja porta també moltes edicions i que s'ha convertit en tota una tradició, eh? Exacte. El pavelló, això? Sí, el parc d'esports. El parc d'esports, perfecte. Sí. Molt bé. I llavors també tenim el concert de Festa Major que fa la Coral Viladamany a la residència. Sempre, cada any, històricament, al principi, molt al principi de la Festa Major, just després del dia en què comença això, aviat arriben els actes allà a la residència d'avis, com es diu, Viladamany. Viladamany. Ara em sortia Vilamajor, no Viladamany, que em perdonin, Mira que la meva mare també hi és, i Viladamany. I es fa això, no? Un concert molt bonic, molt bonic, on hi participen els mateixos usuaris, exacte, no? De la casa, no? I perquè són la gent de casa. De fer-los viure la Festa Major, també. Oi tant. Sí, sí. Molt bé. Al vespre, això, dèiem? Sí, això és a les 17:45 de la tarda. Cap a la tarda, vespre, sí. Molt bé. I llavors ja el dimarts és el dia oficial que comença la Festa Major,
que primer tenim la corona dipòsit, que ja és tradició a Taradell, que em sembla que és ja el sisè any que es fa. L'has fet mai, Berta? No, no m'hi atreveix. No ho has provat? No m'hi atreveix. Ha de ser esgotadora, eh? Però déu-n'hi-do, la participació sempre és rècord i els participants són rècord també, perquè cada any fan amb menys temps. Recordem que poden fer-ho la gent de Taradell, els gitanos, com diem popularment, però també pot fer-ho qualsevol persona que s'animi. Consisteix en provar de pujar en el menys temps possible unes escales que porten a un dipòsit que és tot un estàndard del poble i que està situat al costat de Can Costa i Font. Que és el centre de Taradell. No sé on està el rècord, però a veure si aquest any, eh? Aviam si cada any l'anem millorant. Nois i noies, nens, nenes, tothom qui ho vulgui fer, eh? Exacte. Molt bé. Doncs primer la cronodipòsit i després m'imagino el pregó, no? Sí. Llavors tenim el pregó, primer la sortida de la comitiva de l'Ajuntament, amb la pubilla i l'hereu, com cada any. Que no ens poden xivar, no preguntin, perquè no es pot xivar la pubilla. I llavors comencem el pregó amb Miquel Obiols, que és escriptor, guionista, creador de programes de televisió. I és estiuejant a Taradell i casat a Taradell. I és una manera també d'homenatjar els que fomenten la cultura en edats infantils i les humanitats i les lletres, que és molt important i que sempre defensem. Recordem que Osona i Taradell també és terra d'escriptors. Els que no han nascut a Taradell, molts venien a estiuejar. Ara parlem de Miquel Obiols, però en el seu dia Pere IV o altres. Exacte. Havien estiuejat a Taradell i havien deixat un llegat important. I ara tenim autors com en Pla de Vall, dos Pla de Valls, no un, sinó dos, i molts d'altres que, escolta, estan fent una obra molt bona. Doncs serà un plaer, no?, tenir Miquel Obiols, serà molt bonic. Sí, per nosaltres és tot un plaer poder-lo tenir. I tant. Com a pregoner. Després del pregó es farà, suposo, el brindis de Festa Major. Exacte. I es donarà a conèixer la pubilla. I a més, en aquest acte és l'actuació principal de l'Esbart Sant Genís de Taradell, que cada any es superen amb els balls, cada any milloren i els intenten modernitzar una mica. Que a vegades queden una mica antiguats, però l'Esbart de Sant Genís cada any ho intenta modernitzar. I també tenim la cobla de Sant Genís de Taradell. Serà el primer brindis de l'equip de govern actual, que tot just s'acaba d'estrenar, i la primera Festa Major, en aquest cas, de la Mercè com a alcaldessa, no? I tant. Serà un dia també maco per tots vosaltres, no suposo? I també és una manera de presentar-nos a tot el poble, per si encara no ens coneix, i per dir que endavant, que també ens agrada la festa i que també treballarem per aquest poble. Molt bé, perfecte. Doncs el pregó, i no sé si després ja anem a dormir d'horeta, perquè després ens venen uns dies... Sí, després ja a descansar i continuem pel dia següent. I què tenim el dia següent? El dimecres comencem amb el tobogant d'aigua. Mare meva! L'any passat ja va tenir molt èxit el carrer Ramon Pou, que és una baixada bastant important. I sí que és per públic infantil, però l'any passat també hi havia públic una mica més gran. Quin tram és el carrer Ramon Pou? A la part de dalt o a la part de les escoles? A la part de baix. La part del parvulari? Més amunt. Una mica més amunt? Sí. Mare meva, allò fa baixada, eh? Sí, sí, fa baixada. Que fantàstic! I és com un tobogant molt gran... És un tobogant d'aigua. Amb aigua. És un inflable. Oh, que xulo! Però gran, molt gran. Sí, sí. I va tenir molt èxit l'any passat. Va tenir molt èxit, molta cua. Recordo ser-hi i veure una cua de gent que volia baixar pel tobogant. I així que aquest any ho repetim. I els grans podem baixar-hi també? I tant, també. Està per tots els públics. Sé que el van posar a Taradell i aquest any s'ha pogut veure que altres festes majors també han incorporat aquest tobogant perquè fa les delícies de grans i petits. I amb la calor que fa, esperem que faci. Molt bé, molt bé, molt bé. Tenim el tobogant. I què més tenim aquell dia? Llavors, a la tarda també és dia de jovent. Molt bé. Primer tenim a 4:45 de la tarda la Gimcana Gitano, que organitza el Jovent Republicà de Taradell. Molt bé. I llavors, de seguida, ja ve la baixada de carretons, també típica, que organitza el Consell de Joventut, allà a la residència Viladamany, com l'any passat, que també fa baixada. I molta baixada. I es primerà el carretó més original i el que vagi més ràpid. No sé quina de les baixades feu servir, però n'hi ha una que fins i tot té un revolt que en riu tant de la paella de Santa Eugènia. Aprofitem el revolt. Aprofitem el revolt, no? Que consti que és un dia per als joves, però també per tothom, i que cal anar vestit amb roba molt còmoda i que no passi res si es mulla o s'embruta, que la gincana gitana és una mica moguda, eh? Aquest dia no és per anar amb roba de festa major. No, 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 no. Això ho deixarem pel dia de l'ofici, el dia 25. Molt bé, i què més tenim? Llavors al vespre tenim la caminada terrorífica, que es diu Casa de Bruixes, que organitza la Canya con Escoño, que és el grup de teatre, que l'any passat ja la va fer i va tenir èxit, i cada any van intentant fent coses diferents. Van començar amb una caminada que era nocturna, que era per explicar la història del bandoler de Cassons. Alguns altres anys van fer altres activitats i aquest any és caminada terrorífica. S'ha anat transformant, però s'ha convertit en una tradició. I a part, és una manera de... Anem integrant totes les companyies teatrals del poble, perquè abans parlàvem de Gòtic, que fan l'obra, i després tenim Canya que no és conya, que ens organitza aquesta ruta teatralitzada, no? Exacte, que són per públics, podem dir,
semblants, però són completament gèneres diferents. I tant, i tant. I com que les dates no coincideixen, podem anar tot arreu. Exacte. Molt I a bé. Més que la tenim dos dies, la caminada, vull dir que si no hi podem anar un dia, hi anem un altre. Cal fer inscripció, Berta, per la caminada? El que tinc entès és que val 3 euros i val. Que hi ha la venda d'entrades a Can Costa, el cafè de Can Costa. Perfecte. Així ja llavors, ens poden veure una mica sí. quanta gent hi haurà. I comença com... a les 9 i van fent els grups. Van fent els van grups. Sortir. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, sí. Aquella nit promet, eh? Exacte. Algun en surts em portarà algú i jo, ai! Sí, sí, perquè pel que tinc entès és molt bona la caminada. És bona, sí, és bona. Hi ha sustos. A tu t'agrada passar por o no? No gaire. A mi tampoc. Però vaja, l'haurem de provar, eh? Exacte. L'haurem de provar. Molt rebé. I llavors ja anem a dormir, si podem. Sí, exacte, si podem. I ja ve el dijous. El dijous al matí tenim la festa de l'escuma, que és tradicional, que sempre hi va moltíssima gent a la plaça. Aquí ja estarem a dia... Dijous. Dijous 22. Dia 22, és a dir, que ja ens anem acostant al 25. Ja molt exacte. Bé. I també és per al públic infantil, que no ens el podem descuidar, no. I que amb aquesta calor tots ja van sempre preparats amb el banyador, les ulleres, sí, i morir de riure. A preparar-se per l'escuma. Sí, sí, i venen amb la motxileta, i deixen la tovallola allà... I els pares que vigilin. És que és molt bo perquè a la festa de l'escuma moltes vegades els grans no gosen ficar-s'hi, però es moren de ganes. I s'acaben ficant. S'hi acaben ficant, i quan senten la música, el ritme, ballen amb l'escuma, després s'esbandeixen, perquè no poden anar a casa ensabonats, oi? Exacte. Però jo trobo que les festes de l'escuma va ser una gran troballa, per als més menuts de la família. Sí, sí, sempre funciona. Sempre funciona. Molt bé, i això serà el dijous, dia 22. A 2:15. A 2:15 del migdia. Molt bé. I llavors tenim el concert de Festa Major amb l'Orquestra Meravella, que és una cita anual de cada any de la Festa Major. Això és a Can Costa? A Can Costa i val 5 euros l'entrada. Molt bé, molt bé, molt bé. L'Orquestra Meravella que fa les delícies exacte. De tothom, eh? Agrada a tothom. És una cita anual de taradellencs i de voltants. Molt bé. Perquè allà on sigui l'Orquestra Meravella... Hi ha gent, exacte. Sempre. Sí, sí, és veritat, això. I llavors la mateixa orquestra fa la ballada de sardanes als jardins de Can Costa, després, perfecte. Més tard. Molt bé. I llavors les serenates també amb l'Orquestra Meravella. Molt bonic, el tema de les serenates, perquè molta gent dirà, és el mateix que el concert. No, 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 no. Ho fan molt diferent, el exacte. Tipus de cançó, no repeteixen gaire, al contrari, i el tipus de públic també canvia molt. Canvia. La serenata sí. és molt bonica, també. Es fa a Can Costa, la serenata? O a la residència Viladamany, la serenata. Fantàstic, perquè em sonava que es feia allà, que no era l'únic acte, la cantada de la coral, sinó que també hi havia coses exacte. Fora de la cantada. Molt sí, bé, sí. Molt bé, molt bé. Doncs llavors, serenates dolces per relaxar-nos per l'any demà, no? I per llavors anar-nos al Virrecrucis. Ah, que després comença el Virrecrucis, després de les serenates? Després comença el Virrecrucis. Mare meva! Estem ben animats. Estem ben animats, diu. Suposo que, com tots els tradicionals Virrecrucis, amb samarretes identificatives, gots, i amb tot el que es necessita per anar a fer un Virrecrucis, no? Exacte, i a més, aquest l'any passat va ser el primer que vam canviar d'organització i es va pactar amb l'Ajuntament que es pogués fer un Virrecrucis com calia, molt i llavors l'organitza un grup de joves que està molt ben organitzat, molt preparat, que s'ho treballa moltíssim i que segur que serà un gran èxit. Mira, si més no, que si les coses estan com preparades abans, no hi ha lloc a improvisacions o que puguin sorgir coses que... És veritat o no? I així tothom disfruta del Virrecrucis amb un ordre i amb tot el carinyo que és una festa de jovent, no? I que sigui segur i que no hi hagi perills. Molt rebé, molt rebé, molt rebé. I llavors, la caminada, per qui no hi hagi pogut anar abans, i si no, cap a la Festa Jove. Molt bé. A on es fa la Festa Jove? Al pavelló, al Parc d'Esport. Al costat del Pujaló? Sí, allà al pavelló, en un espai, en un recinte tancat. Molt bé. I comença el dijous i dura 3 dies, la Festa Jove. Mare Déu, 3 dies de festa? 3 dies de acabaran festa. Acabaran cansats, aquests joves. I que hi ha grups o discjòqueis? Sí, o... hi ha una barreja. Hi ha grups que són de diferents estils, però també hi ha grups de versions, que és el que agrada a tothom de Festa Major. Sí. I també hi ha DJs per acabar la festa, per qui encara vulgui veure sortir el sol. Amb la regidora, com que té l'edat, la veurem tots 3 dies exacte. A la Festa Jove. Sí, sí, tant. Molt bé. Algun grup que destacaries, Berta? Que... Doncs mira, destaquem Pupil·les, que és un grup que té molt èxit a nivell de Països Catalans. Molt bé. Que és un reggaeton rap feminista. Ah, molt llavors, bé. Són missatges molt reivindicatius, molt arriscats, però que té un públic també molt jove i molt conscienciat també molt de les violències. Molt bé, molt bé. Home, mira, i més en un any en què gairebé tots els ajuntaments de la comarca s'han adherit al protocol contra les agressions exacte. De tipus sexual i en fer campanyes molt sonades a les festes majors i a les festes més populars perquè és on a vegades, doncs per segons quines circumstàncies, es pot produir algun tipus d'incident. Però si tothom està mentalitzat,
No? Jo penso que la cosa canvia, no? L'educació és la base. Exacte, i de fet aquest any el que hem fet és, com que la zona del pavelló sempre ha quedat una mica fosca per festa major, i tenint el Pujoló, que és un bosc, llavors, clar, per evitar riscos, el que hem fet és marcar una ruta de camí segur, el camí que recomanem per passar, que és el camí que serà il·luminat i que hi haurà protecció i seguretat per tal de que intentar evitar que hi pugui haver alguna tragèdia. Que clar, no clar, clar. No creus que faci mal a algú, sinó que ningú caigui o ningú es faci mal, no? Ah, doncs està molt bé això, un camí segur, m'agrada sí, molt. Sí. Molt bé. Com que jo potser no hi aniré, però potser el meu fill sí, doncs escolta, que passi pel camí segur, eh? Molt bé. La festa jove de 3 dies, eh? 3 dies. El 22, el 23 i el 24. Exacte. Perfecte. I dijous, divendres i dissabte. I dijous, divendres i dissabte. Estupendo. Molt bé. S'ho passarà en pipa. Exacte. I aquella nit aniran a dormir tard, eh? Ho tens en compte? Sí. Molt bé. Anirem a dormir tard. I l'endemà? Comencem el divendres, que és 23 d'agost, sí? Que comencem amb una activitat que és nova aquest any, que són unes activitats de l'esbart per aprendre a fer danses tradicionals. Molt bé, molt bona pensada. Ho fan sobretot els més joves de l'esbart, que tenen entre 18 i 25 anys, més o menys, i el que volen és intentar fomentar que els nens i nenes de Taradell coneixin què és el de les danses tradicionals i que es puguin apuntar a l'esbart perquè està molt actiu i no podem deixar escapar l'oportunitat de tenir un esbart tan important, no, a Taradell. Especialment nois, perquè les noies costa una mica menys, exacte, però nois, si ens esteu sentint, que és molt divertit i que coneixereu moltes noies i altres amics i que us ho passareu molt bé a l'esbart, oi que sí? Tant. Sí, sí. Jo no vaig ballar gaire, però me'n recordo dels assajos del principi i és molt divertit. I a més a més, a part de ball, hi ha companyerisme, hi ha festes, hi ha... És tot un entorn. I es fa pinya, perquè l'esbart intervé en les festes més importants del poble. Exacte. Sembla que et sents un taradellenc més... com més arrelat, no? Que sí, aquí sí. Si formes part. I sempre diem que qui forma part de l'esbart està tot arreu. Exacte, està tot arreu. Exacte. És veritat, això. Com molta gent que està a l'esbart està a totes les entitats. Està tot arreu. Fan ràdio, o també fan altres coses, o estan al centre excursionista. Exacte. No es para mai. Sí, sí. Molt bé. I llavors ja comença la tarda, que fem el sopar de pagès, que va començar l'any passat. Es fa el passeig Sant Genís, es tanca el carrer, que molt és un bé. Carrer molt ample i un dels passeig més centres. Passeig Sant Genís davant l'església. Exacte. Val, perfecte. És el que tira recte. Perfecte. Es tanca el carrer i es comença amb un espectacle infantil que va a càrrec de Leandre el Rumbero, que és així una mica de gresca. Rumba, exacte. Clar que sí. I llavors ja comencem a les 9 amb el sopar de pagès, que és pa amb tomàquet, una taula d'embotits i llavors postres de quilòmetre zero. Molt bé. És una manera, no?, de sortir al carrer i de sopar tots junts, no? Exacte. Una cosa que no hi ha gaires oportunitats, no? Les iniciatives així de sopars populars sempre triomfen perquè no tens gaires oportunitats de sopar, clar, amb tots els teus veïns al carrer, no? I que sempre s'havia fet més un acte molt formal a Can Costa i Font. I llavors el que es va dir és de fer un acte més popular per tothom i a Taradell, que la gent és molt de tradicions, molta cultura, i que creiem que serà un èxit. A més, després ve un grup de versions, que és Dalton Bank, i que creiem que també trobarà molt públic, tan jove com no tan jove. Clar. Perquè són versions de totes les èpoques. De totes les èpoques. Exacte. Molt bé. Això serà el dia del sopar de pagès, que hem quedat que era el 23. Molt bé. I acabarem tard, també, perquè amb el grup de versions hi ha mallaruga per estona. Ens enganxa pupil·les a la festa jove després. Ai, calla. Mira, poden anar d'un cantó a l'altre, això, res? Exacte. És la gràcia de la festa major, anar-se movent d'un escenari a l'altre. I a més hi ha un itinerari, això, recomanat des del passeig en Genís. Clar. Fins al pavelló, vull dir que... I a més és un recorregut que segurament és fàcil, no? Perquè ara que teniu tots aquells carrers nous... Exacte. Perfectament il·luminats i oberts, que van directes. S'han obert carrers molt nous. Jo últimament que hi vaig i observo, no? Ara ja faig com els avis. Em miro les obres i penso, ai, mira, oita, ara aquest carrer ens sembla amb aquell, oita que bé, no? Exacte. Fantàstic. Sí, sí. Molt bé. Per tant, aquella nit, festa jove, sopar popular i versions, eh? Exacte. Molt bé. I llavors ja arribem al dissabte 24 d'agost, que també és és un dels dies més importants, a part del 25, perquè tenim l'embalat. A part de que al matí tenim el torneig de vòlei tradicional i el partit de festa major, que hi ha el xut d'honor de la pubilla, que serà d'aquest any, però l'acte principal és l'embalat, que per qui no ho sàpiga es fa a la plaça de les Eres, que ho fa l'organitza el grup de Taradell.com, que és la web de Taradell més principal. La web principal i que està molt bé, que exacte, informa molt de tot. I que organitza també la cronodipòsit. I llavors és el que es vol fer és una festa tradicional com s'havia fet a les festes majors populars, que és l'embalat amb les garlandes, tot decorat, i es fa el sopar popular i llavors també grups de versions, espectacle infantil, fins a la matinada.
Sí, és que al principi, fa uns anys va haver-hi una mica la festa Maricel, que ja era una mica la festa dels remembers, no?, que dic jo, dels que ja tenim una edat i recordàvem el que ballàvem, no?, sí, en èpoques anteriors, el que era el local del poble, però es va voler fer un pas més i quan una mica una cosa moria i renaixia l'altra, recordar, no?, els embalats de Taradell eren molt famosos, exacte, havien vingut grups boníssims i aquella recreació, no?, de dir on es trobava la gent, sopaven allà, ballaven, sí, ha tornat una mica aquest esperit, però l'embalat és a l'aire lliure. Exacte, i una mica renovat, i amb grups d'ara, però que al final l'esperit d'embalat és el mateix, la festa major. I a més crec que és a la festa a la plaça de les Eres, oi? Exacte. També és una manera de reivindicar aquesta plaça central del poble. I és un lloc emblemàtic. Clar. Que sempre diem que la plaça de les Eres potser al quedar envoltada de carrers i de trànsit, a vegades no l'acabem d'aprofitar. I no la reivindiquem prou, no? Exacte. I amb l'embalat, doncs, és una manera de reivindicar-la. Jo trobo que sí, sincerament, perquè és una plaça que és molt bonica. Exacte. I espai com per fer-hi coses, vull dir que a mi m'agrada molt la plaça. I aquest any posen taules també al voltant del carrer, oh, per ampliar-ho una que mica. Bé, que bé, que bé, fantàstic. Sí, sí. Doncs l'embalat, que serà, això cau amb un dissabte. I a més 24 al vespre. Abans de l'embalat, no ens n'oblidem, tenim el pregó d'en Tocassons. Clar, perquè el... demà ja és 25 i, exacte, per tant, Tocassons. I els fa molt cada bé. Dos anys, quan es fa el pregó es fa el Tocassons Canalla. Clar. I aquest any toca pregó. Molt bé. Que arriba a l'agutzil i informa al poble que els bandolers d'en Tocassons estan voltant per la vila i que en qualsevol hora poden aparèixer i ens poden fer algunes trapelleries. Molt bé. Sort que tocarem a Sometent, no? Exacte. I ens protegiran. Tot i que no sé jo qui has vist amb millors ulls, eh? Sí. Si el bandoler o el Sometent, eh? Això, cadascú... És una guerra que no... És això cadascú, eh? No, però el que està clar és que el dia 24 ja hem d'estar molt alerta per si apareixen alguns bandolers, exacte, per al poble, ja, eh? Exacte. Molt bé. Sí, sí. El dia 25 és la Patum Grossa. Aquell dia és Sant Genís, a més, és el patró del poble. I tenim un munt de coses. Comencem ben d'hora, també amb la xocolatada popular, que la fem a la plaça, que és a les 10 del matí. És a dir, que si hem anat de festa jove, ens llevem d'hora i anem a la xocolatada popular. I aprofitem perquè tenim el mercat del segle XVII. Molt maco. Que és molt maco i és molt lluït perquè és al voltant de la Sagrera. Sí. I la torre de Don Carles i el campanar, que és el casc antic de Taradell i que és molt lluït. Molt bé, perfecte. Això és al matí, al mercat. Exacte. I aquell dia, doncs, suposo que deu haver-hi l'ofici de festa major, no? Perquè, exacte, és el dia 25, per la gent, doncs, que vulgui anar-hi, doncs és un dia significatiu per a la persona que és creient o no, o perquè vol anar a l'ofici de festa major, a més. Exacte. I és el dia també que totes les famílies conviden a la parentela, a dinar, de festa major i etc. I miren de no fer massa sobre taula perquè tenen una cita molt grossa a la, sí, tarda. Tenim la festa d'en Tocassons, que és la festa principal de la festa major de Taradell el 25 d'agost, que no sabem ben bé, al voltant de quarts de set o les set, pot arribar a aparèixer 20 bandolers amb Tocassons per algun racó del poble que mai es revela i llavors a partir d'aquí veiem qui és l'esperat i temut bandoler Tocassons. Tampoc ens ho desvetllaràs, oi? Tampoc ho sé. No, és veritat, és veritat. Des de l'Ajuntament normalment no ho saben o no volen saber-ho tampoc perquè... No, exacte, és sempre la sorpresa de qui serà el bandoler Tocassons. El que està clar és que serà alguna persona del poble que es posarà en la pell del bandoler per un dia. Exacte. I que segur que ho farà molt bé, que deu fer-hi és que està dels nervis la persona, perquè segur. Confessen tots que es posen molt nerviosos, perquè s'han de prendre diàlegs, s'han de posar molt en la que pell. Que és una gran personatge. Responsabilitat fer de bandoler Tocassons a la festa major de Taradell. I de Sometent també, i de Guatzil, i tots els personatges, eh? Jo trobo que ha d'estar molt ben preparat sempre, eh? I que l'any passat vam tenir la sorpresa que la Guatzil era una dona, ah, era l'Aina Altimir. Molt bé. I que també és una manera de renovar, oh, i tant, els papers, perquè sempre han estat homes i sempre ha estat la festa tradicional que està encapçalada per homes. Molt bé. I és una manera també de renovar-ho una mica. Potser algun any, en comptes de tenir un Tocassons, tindrem una Tocassona. Exacte. Oh. No, no ho sabem. Les coses, renovar-se o morir. I tant. Molt bé. Pots. Doncs això serà el 25 a la tarda. Sí. És el diumenge, ja una mica gairebé la culminació de la festa major, però a mi em sembla que encara falta alguna cosa. Sí. Perquè si el 25 és diumenge, vol dir que dilluns 26 deu ser festa Taradell. Exacte. Oi que sí? I aprofitant que és festa, també aprofitem per fer coses, perquè la gent que treballa a Taradell llavors no sabrà què fer. No, no, avorrir-se mai de la vida. Exacte. I llavors tenim les sardanes berenar, amb la Copla Lluïsos, que com hem dit que ens agrada tant les sardanes, doncs en fem.
se'ns ofendran, si no diem Lluïsos de Taradell, de Taradell, poble Lluís de Taradell. Que són de Taradell. Tenim dues cobles de més de 100 sí. anys, Taradell, Déu-n'hi-do, Sí, sí, per això les hem d'explotar al màxim. Sí, sí, uns a les sardanes supos brenaits, altres potser les sardanes vermut, o bueno, combinem una mica sempre, sí, no? Exacte. Molt bé. I llavors tenim el, un plat fort també, que és el Consell dels Països Catalans, que cada any ha vingut algun grup que és reivindicatiu o que, és, que commemora també la, la cultura catalana. L'any passat vam tenir a Joan Dausà, el sí, Pujaló, sí. que va ser un concert molt, molt lluït. Molt animat, sí. I, però era d'un gènere més tranquil, i aquest any hem decidit doncs, fer un gènere més animat, i ve Joan Garriga i el Mariachi Galàctic. Oh, carai! Que també és un gènere que fa bastant temps que Joan Garriga toca, llavors vam creure que també així animem el públic no tan jove a poder venir també a gaudir de la rumba de Joan. On es farà aquest concert? Es fa a la zona del Pujaló, però davant de la piscina de l'EAS. Perfecte. Que és una perfecte. Zona plana, oberta, i que hi cap gent, per tant, que els convidem a tothom. El vespre? És el vespre el concert? Sí, a 9:45 del vespre, i a més hi ha barra del Consell de Joventut, molt bé. Que ens oferiran refrescos i begudes, i així podem gaudir de la nit. Que bé, que bé, que bé, que bé. I aquell dia ja és la rematada? Sí, per acabar Mare després meva. De Joan Garriga, tenim el Correfoc. I amb Castelldefocs, que fa com cada any els escamots de diables de Call d'Atenes. I res, a la que acabi Joan Garriga, comença el correfoc des del mateix punt i ja per acabar la festa major. Castelldefocs, ostres, que fa anys que no veia jo un Castelldefocs. No sé si s'havia fet ja l'any passat Castelldefocs. Sí. Però durant uns anys sí que no en vam tenir, exacte. Ha de fer il·lusió veure el Castelldefocs. Sí. I s'acaba sempre el, on hi ha el cap, el dispensari. Ah, perfecte. I l'acabem allà sempre per acabar la festa major d'una manera animada. És un bon lloc perquè hi ha espai, perquè la gent pugui veure exacte. I mirar l'aire i no hi ha gaire contaminació lumínica, perquè com que encara no hi ha molta densitat de població en aquella zona, ah, doncs molt bé, no? Sí, sí. I sempre està ple de gent per acomiadar la festa major. Que Déu-n'hi-do. Home, és que el correfoc, els petards, la llum, el foc, forma part de la tradició catalana més arrelada. Sembla que estigui com desengelada una festa major, si no hi ha sí. tots aquests components de la nostra tradició, no? I que és com un fi de festa per celebrar, també, perquè el foc sempre s'ha fet servir també per celebrar. I celebrem que s'acaba la festa major, però que comença un any ple d'aventures i de sorpreses i que a l'agost ens tornem a trobar. I a l'agost ens tornem major. A trobar, i tant que sí. Berta, et veiem molt ben preparada, per molt això preparada. De fer de regidora i de festes i que ho tens molt dominat. Segur que ens hem deixat alguna cosa, però... És probable, però escolta, on podem consultar el programa? A la web de l'Ajuntament? Sí, els taradellencs també rebran el butlletí. Molt bé. I a totes les botigues també s'encartellaran perquè hi hagi el programa. I a la web de l'Ajuntament i taradell.com hi ha tots els actes cronometrats cada dia, quina hora i el lloc on es fan. Doncs als taradellencs que se'ls acosta la festa major, els recomanem si han de prendre una mica de vitamines o alguna cosa. Exacte. Perquè tenen moltes coses per endavant, que estiguin preparats per tots aquests dies de festa major, I tant, i que s'estudiïn el programa i que a tot arreu participar, a viure de la festa major i a fer poble. Molt bé. Doncs moltes felicitats i que tingueu una festa major molt sonada i jo espero poder venir tants dies com pugui, I esperem. Oi, tant que sí. Home, el poble sempre t'hi va, Exacte. La veritat és que sí. Moltíssimes gràcies, Berta. Moltes gràcies. I felicitats a tothom que ha fet possible tot aquest ampli reguitzell d'activitats, que vol dir que a Taradell tenim un teixit d'entitats molt viu. I que Taradell és viu i les entitats són les que mouen Taradell. Sí, sí. I les hem d'explotar al màxim. Són les que tenen l'empenta. Moltíssimes gràcies, Gràcies. I vostès ja ho saben, la festa major de Taradell, que comença el dia 17 i fins al dia 26, doncs com el tobogant, un munt d'actes, però tot en sentit ascendent per passar-s'ho pipa. Que disfrutin de la festa major de Taradell. Adéu-siau.